Tancarem els esports explicant-los que la velocista lleidatana Laia Vilalta comença el camí de la recuperació després de ser intervinguda quirúrgicament del seu genoll esquerre. L'atleta del Barça no es marca terminis per tornar a competir al màxim nivell, però admet que li agradaria poder estar a punt per progressar quan comenci la temporada indoor. El calvari de la lesió deixa pas ara a l'obligatòria recuperació. L'atleta lleidatana Laia Vilalta, campiona d'Espanya en els 400 metres llisos indoor el 2010, ha deixat enrere 14 mesos de diagnòstics contradictoris i de sofriments a la pista i fora d'ella. L'operació a la que va ser sotmesa a Barcelona fa una setmana la mantindrà lluny de les pistes encara durant un temps, però la Laia no perd ni el temps mirant enrere ni tampoc el somriure. Pot més les ganes de tornar-me a posar bé, que l'operació ha sortit bé i que al setembre podré tornar a estar entrenant. No em plantejo el temps que he tardat a donar amb el que tenia, sinó que finalment hem donat amb el que tenia i ho hem pogut solucionar. Els terminis de la recuperació s'aniran ajustant a mesura que la seva evolució es consolidi. El que té garantit són encara un parell de setmanes més amb les crosses. Cap al juliol començarà la veritable rehabilitació amb els treballs de musculació i flexibilització de la cama. Laia Vilalta espera poder trepitjar pista cap a mitjans d'agost o com a molt tard al setembre, però no es marca terminis per tornar a competir. Jo confio començar al setembre sense problemes, no haver-me de tornar a sentir mai més d'això, que espero que així sigui. I després tornar-me a posar en ple rendiment, sé que hi estaré, només amb les ganes i la il·lusió que ho agafarem el meu entrenador i jo, estarem segur al 100%, si més no a l'aire lliure de l'any que ve. A la pista coberta, doncs no sé, perquè potser serà una mica aviat. Sigui quan sigui la seva tornada, el que més desitja és que es produeixi en plenes condicions. No arriscarà, perquè l'experiència dels últims anys i el seu historial l'han ensenyat a saber esperar. L'any vinent ha de ser el seu gran any.